Fins ara, a les fórmules de suma condicional o de comptar condicional, hem vist com podíem fer-ho per sumar aquelles quantitats quan se complien determinades condicions o com comptar quan se complien determinades condicions a la vegada. Ho fèiem amb el ifs plural, sum ifs o count ifs, però què passa quan el que volem és un parell de condicions de manera alternativa? És a dir, el que hem vist fins ara equivalia al AND de les condicionals. Què és el que equival al OR de les condicionals? Anem a veure-ho amb exemples perquè quedi més clar. Per exemple, imaginem que jo vull comptar els clients que són de Barcelona i que tinguin categoria A. Doncs ja hem vist que el que fem és escriure COUNTIFs, seleccionem el rang, ara posem la condició, que és que siguin de Barcelona, i ara a les categories selecciono el rang i vull els que siguin de categoria A. Això me diu que només tenim un, que és aquest d'aquí, el client número 0. Però què passa si jo vull els clients que o bé siguin de Barcelona o bé siguin de categoria A? Amb una de les dues condicions ja tindria prou. Bé, la manera més senzilla de fer-ho, òbviament, i la més evident, és que en comptes de tindre aquesta fórmula, la convertiríem en un COUNTIF, tancaríem i aquí afegiríem un segon COUNTIF que ens senyalaria el rang amb la A, és a dir, el resultat dels clients que són de Barcelona més el resultat dels clients que són de categoria A. Abans, quan havien de donar-se totes dues condicions, ens donava com a resultat 1 i ara, en canvi, ens dona 6. És a dir, els que són de Barcelona més els que són de categoria A. Però, per exemple, imaginem que el que jo vull són els clients que o bé siguin de Barcelona o bé siguin de Tarragona. Bé, doncs puc fer-lo també així, és a dir, selecciono el rang, escric aquí el criteri que és Tarragona, ara sí, i em recompta els de Barcelona o Tarragona. Però també tenim una opció més senzilla per a fer-lo, i és eliminant tot això, i ficant aquí les dues condicions separades per la ratlla vertical. I ens recompta, efectivament, els que són de Tarragona i els que són de Barcelona sense haver de fer una fórmula tan llarga. Passa exactament igual amb la fórmula de SUMIF. Imaginem que ara jo, amb un SUMIF, vull aquells clients que o bé siguin de Lleida, en aquest cas, poso la barra, o que siguin de Girona i que em sumi les quantitats dels uns o dels altres. Me dona igual que siguin d'un o de l'altre, ja em va bé. Podríem haver-ho fet, òbviament, també afegint aquí un altre SUMIF i dient que volem aquí els que siguin de Girona i aquí afegint les quantitats, el rang de quantitats que s'hauran de sumar, aquí treuríem això i, bueno, és una manera més llarga, també ens donaria el mateix resultat. Però ja hem vist que tenim una manera d'abreviar-lo i fer-lo més ràpid i més fàcil d'entendre.